muntanya és molt divertit, anar a córrer, anar a passejar, anar a buscar bolets, tot és divertit fins que comencen els problemes. Sempre que sortiu a la muntanya, heu d'avisar algú que estigui a civilització de quin recorregut voleu fer, quin horari voleu fer, perquè si mai us passa res, us perdeu, us feu mal, aquesta persona pot avisar perquè algú us busqui. Si no heu avisat, ningú us buscarà. Si finalment us heu perdut, el que hem de fer és facilitar als nostres rescatadors una miqueta la feina de trobar-nos. El que farem és, el nostre equip hem portat paper de vàter, vale? I amb una cosa tan senzilla, el que farem és marcar-los el camí. Colors, els blancs, els taronges, els grocs, són colors que a la natura no n'hi ha. Llavors és molt fàcil poder marcar el nostre camí. Anirem caminant i més o menys a una distància d'entre 25-30 passes anirem fent aquestes senyals. Sempre hem de mirar que aquests punts siguin una miqueta elevats, no els deixem arran de terra. Una cosa que podem fer per facilitar-los és marcar la direcció. Doncs va, jo arribo a aquest punt i puc anar cap allà o cap aquí. Llavors el que fem és a terra. Els indico la meva direcció. D'aquesta manera, si el grup de rescat trobés les meves senyals, sabria de forma molt fàcil cap a on em dirigeixo.